Toni Segarra va inaugurar el passat 9 de maig la seva última exposició al nostre poble. Una exposició interactiva que l'artista local planteja com un projecte que potencia la imatge de Sollana. I res, agraïm-vos que estigueu tots així. I el suport que sempre tinc en les exposicions i en els projectes que faig és el que ha omplit molt en Sollana. És molt important que la gent complisca i en mi la gent sempre complisca. I vos ho agraïs, la veritat. I més un dia com que hi ha tantes coses. Pues he volgut jugar en la imatge de Sollana, totes les possibilitats que dona i pot donar, sobretot a partir dels símbols més característics de Sollana i que alguns d'ells són fonamentals per a mi: el campanar, els teulats, els cels tan clars, fils, antenes, un poc per a que vegin quin tipus d'imatge poden trobar. Tot depèn també dels ulls que es miren. En aquest cas, els ulls que ho mostren són els meus i els que ho reben són els vostres, i també podeu interpretar un poc i la imatge de Sollana que està ahí i no sempre se ve. Les obres d'este sollaner es podran veure al Centre Cultural durant tot el mes de maig.